hi ha un grup de creadors de contingut que ha iniciat una campanya anomenada 300 Tweets per promocionar l'euskera a Twitch. Com a impulsor del Catalan Love Twitch, que va aconseguir que Twitch reconegués el català juntament amb tota la comunitat de creadors de contingut en català, m'agradaria donar tot el meu suport a aquesta iniciativa dels companys d'Euskal Herria i m'agradaria que tu també ho fessis. Per tal de fer-ho possible, necessitem com a mínim 3.000 vots a la petició que han creat els companys. A partir del 28 de desembre faran un conjunt de directes que s'extendrà fins al 4 de desembre, tot això a Twitch. I el dia 5 de desembre faran una marató de streaming de 24 hores. És igual si parles basc o parles algun altre idioma. Necessiten la teva ajuda per poder crear i promocionar el contingut en euskera a Twitch. Segueix-los a @300tweets i signa la petició.